L'espai Wellness de Granollers va acollir durant una setmana les millors raquetes del circuit català de pàdel en el Torneig d'Or, una competició que va tenir molt èxit i una nombrosa participació. Hem tingut una setmana completa dels millors jugadors de pàdel, hem tingut aquí els 60-70 millors jugadors de tota Catalunya, hem pogut gaudir d'unes jornades de molt bon nivell. A les diferents pistes de la terrassa d'aquest centre esportiu s'ha pogut gaudir dels millors jugadors i jugadores del circuit, que han ofert una exhibició de bon joc, partits d'infart i, sobretot, fair play. En aquest torneig han vist grans noms com Enric Sant Martí, Rubén Rivera i Toni Bueno, jugadors tops dins del rànquing català i del World Padel Tour, així com el garriguenc Ferran Insa i també la parella Felipe López i Miquel Ayats del propi club. En categoria femenina també s'ha comptat amb jugadores de gran nivell com les argentines Aranzazu Osoro, Inelida Beatriz Brito i la rucarola Xènia Clascà, entre d'altres. Pues jo crec que ha sigut un torneig molt guapo, perquè l'organització i tot com ho han fet, pues jo crec que ho han fet molt bé, i els partits sempre a l'hora i tot. La primera de les finals va ser la femenina, en què les argentines Osoro i Brito van imposar-se les catalanes Eva Galloso i Xènia Clascà. El primer set se'l van dur Clascà i Galloso en un duel molt disputat en el que finalment les catalanes van aconseguir la primera mànega 6-3. Les argentines per això van donar un cop de timó i van capgirar la situació anotant-se els dos següents sets, imposant-se 1-6 i 6-4, proclamant-se guanyadores del torneig. Mitja hora més tard seria el torn de la categoria B masculina, en la que els locals Felipe López i Miquel Ayats van guanyar en 3 sets la parella Adrià Roca i Carlos Merlos. Els jugadors de l'espai van guanyar el primer set 7-5, 4-6, va ser per Merlos i Roca, que van empatar el duel que desempataria la parella de l'espai amb el 6-3 definitiu. El darrer torn va ser per la final masculina en categoria A, en la que Rubén Rivera i Toni Bueno, jugadors que encapçalen el rànquing català, van vèncer la final per un doble 2-6 a Enric Sant Martí i Ricardo Martínez. La competició ha deixat molt bones sensacions entre els participants, que han vist com l'espai ha organitzat un torneig destacat en el rànquing català de pàdel.